Aleshores, jo els diria, i aquesta no és una idea particularment subjectiva meva, crec que hi ha prou evidència, allà on s'ha estudiat repetidament la privatització dels serveis de salut tendeix a la polarització social i és més cara, i a llarg terme és més cara, i la realitat és que té menys qualitat que la pública. Normalment la pública es pot permetre més amb tecnologia, amb preparació de metges, no? Aquí passarem a un altre punt. Aquí el conseller, que fa unes declaracions que la salut és un ben privat que no depèn d'un mateix i no de l'Estat. En fi, és una opinió molt sorprenent, ja que hi ha una sèrie de documents, diguem-ne, locals, per dir-ho així, i universals, que diuen d'altra cosa, no? Per exemple, bueno, això seria des del punt de vista de filosofia s'estaria catalogat com dret a llibertària, com el gnòstic, no? És a dir, una persona té dret a utilitzar el seu avantatge sobre els altres, no té cap responsabilitat respecte als altres. O el darwinisme social, no? També estaria d'acord amb aquestes idees, que sembla sorprenent que en el segle XXI es pugui dir, oi? Sobretot en un país europeu. Com diuen allà, they should know better. I està en contra, clar, està en contra de l'article de la Constitució del 1978, l'espanyola, de l'Estatut, també, i més clarament de la Declaració Universal dels Drets Humans, no? Tot això diuen que la salut no és un bé privat, sinó hi ha una responsabilitat col·lectiva respecte a la salut. També va en contra de tota l'ètica de la salut pública, clar, que és una disciplina científica basada en la responsabilitat col·lectiva per la salut col·lectiva. És a dir, la immunització només té sentit si es practica dins del grup, perquè el que es vol és tenir una immunització del conjunt de les persones. Si només s'immunitza el que vol, no es pot controlar, no es pot arribar al món al moment en què hi hagi immunització col·lectiva. Doncs ja veu totes les implicacions de tipus filosòfic, moral i polítiques d'una afirmació d'aquest tipus. Què podem dir de que la societat té un efecte sobre la salut? Doncs, no sé, comencem per la FAO, no? Que diu que hi ha com 1 bilió de persones que estan, de criatures que estan malnutrides en el món, no? Això és difícil de dir que 1 milió de criatures han de ser responsables per la seva salut. Aquí tenen altres xifres, no? Els efectes de la pobresa, una conseqüència de la política social sobre la salut, són els més documentats de tots els factors socials. I aquí tenen, no sé, 1 milió de persones crònicament, sobretot criatures, malnutrides, 2.000 milions sense accés a fàrmacs essencials, més de 800.000 milions que no tenen accés a aigua potable, quasi 1 bilió que no tenen accés a sostre, 1 bilió i mig sense accés a electricitat, 2 bilions i mig sense accés a aigua neta, no? A refuse, no sé exactament en català com ho podria dir, a clavegueres. I l'educació ara es considera com un factor essencial a la salut, això també inclou quasi 800.000 milions de persones. I, bueno, també tenim que entrar dins dels factors socials de la salut el que hi hagin 200 milions de criatures d'entre 5 i 17 anys que treballen en aquest món, moltes vegades en condicions quasi d'esclavitud, com a soldats, etc., prostitució, etc. Clar, en aquest context mundial dir que la salut és una responsabilitat individual, com a mínim mostra una poca sensibilitat, no? Per ser, sense arribar a paraules més grosses. Com a mínim un tercer de les persones vull dir, uns 18 milions a l'any o 50.000 persones 50.000 persones al dia moren prematurament per qüestions relacionades amb la pobresa. Això és de l'OMS.
Aquí ven unes dades també de l'OMS on es comparen guerres amb l'efecte de la mortalitat deguda a la pobresa aquí en una dècada. Les morts atribuïbles a la pobresa són molt més altes que les guerres, no? Fins i tot les més grans que hem patit durant els últims anys. És a dir, la idea de que els factors socials no compten i que la salut és responsabilitat individual no forma part del consens ni de l'evidència d'avui dia en el món de la salut. Per això, vaja, en fi, podem parlar de què és el que es pot fer durant una situació com aquesta, d'aquest tipus de declaracions, no? Jo demanaria dimissió, però en fi, no compta per res aquí la meva opinió. La qüestió és que quan un neix, els ingressos de la seva vida estan al 80% ja determinats. Això són dades del Banc Mundial, del Branko Milanovic, els recomano que ho mirin. El 80% determinat per el país on un neix, i l'altre 20% per els ingressos dels pares en el país on un està, no? Vull dir, de la seva família. Llavors, la qüestió aquí, quin sentit té parlar de responsabilitat individual per la salut? En fi, sí, podem tenir un cert control amb algunes conductes, tot i que veiem que fumar, en aquesta llista, oi, està determinat en part de l'ambient, no? Fins i tot l'exposició a gent que fuma on està, no és una cosa que un pugui controlar totalment. I clar, les mesures preventives efectives són les legislatives, que prohibeixen fumar un lloc o l'altre. Això s'ha vist que té un efecte molt potent, a més de les actituds en contra i la informació. També la dieta, l'estar físicament actiu, no són coses que ho faci el que cregui que és important. L'actitud només de pensar que és important no és suficient. Ha de tenir l'habilitat, la possibilitat real de poder anar a un gimnàs i de temps per fer-ho, no? O sigui, encara que això siguin conductes, estan molt mediatitzades per el context social i la classe social on una persona està. El mateix amb qüestions, per exemple, de accidents de treball relacionats amb conduir i altres conductes de la salut que estan fortament condicionades per l'economia, el país on està i les possibilitats d'educació. Aquí tenim un exemple d'un canvi de legislació. Vam veure com la liberalització de l'accés a l'alcohol va generar un augment en la mortalitat per cirrosi als Estats Units després de la prohibició. Clar, això no és sorprenent, però dona una idea de l'impacte de mesures macrosocials o polítiques en la salut de les persones, amb un comportament que a priori pensem que està determinat per purament racionalitat a nivell individual, no? O sigui, una elecció de la persona. Ara bé, això per les conductes. Hi ha bits que estan fortament condicionades per les polítiques sanitàries, per les oportunitats en les que algú està vivint, no? Ara bé, quan entrem ja en factors socials més macro, per dir-ho així, l'evidència encara és més forta, de que no podem pensar en termes de salut individual. Miren aquí la broma que va fer en Gordon, un social policy analyst molt conegut d'Anglaterra, amb aquestes 10 prioritats de prevenció. No siguis pobre, no neix amb una família que sigui rica, compra't un bon cotxe, no treballis amb un treball que sigui estressant, no visquis en una casa de mala qualitat, pren vacances en un lloc que sigui ben solejat quan vulguis, etc. No? Llavors es veu que és ridícul. Hi ha moltes conductes que evidentment afecten a la salut individual de forma potent, que veiem que per la gran majoria de les persones estan fora de les seves possibilitats, no? Aleshores, parlar de conducta individual en aquest context no té massa sentit. Ara, i al revés, les mesures polítiques funcionen. Un cas per la prevenció a nivell individual. Aquest és un cas molt conegut, que és el de North Karelia, Finlàndia, on una sèrie de polítiques en el que va entrar el sector públic, el sector privat,
canvis de legislació perquè hi hagués menys mantequilla, introduir altres productes, reduir el contingut de greix a la llet, educació a les escoles, varen aconseguir que hi hagués una baixada de la malaltia coronària en el país durant una època. No? I primer ho van provar en el North Carolina, que és on tenia el problema més gran, i després ho van generalitzar tot el país, no? Que és la línia en blau. Així veuen que té un component d'equitat, però van començar per la regió on hi havia més problema i després van passar al país com a tot. Aquí un altre exemple de justificació de la privatització, no? D'una forma, jo diria, un pèl cínica, no? Quan es retalla i llavors es crea una oportunitat perquè hi vingui el for profit, no? Què sabem de privatitzacions i de for profit? Home, tenim un exemple aquí molt estudiat, no? Que és el que va passar en els anys 90 després del xoc del Yeltsin. Gran atur i mortalitat creixent de moltes causes de mortalitat. Aquí, com una vista genèrica, veiem que els ingressos van baixar un 30%, la mortalitat va pujar un 20%, el suïcidi un 40%. Això és el que van experimentar aquests 26 països postcomunistes de cop, no? Va haver-hi molta variabilitat. Es van calcular, això són dades del grup d'Oxford, que es van estar publicades a diversos llocs, al Lancet, etc. Uns 3 milions d'excés de mortalitat en aquest temps. I va haver-hi una davallada de la mortalitat a Rússia d'uns 10 anys, una cosa que no s'havia observat, no? En un poc temps va haver-hi una gran davallada de l'expectativa de vida, durant una dècada, bàsicament, no? També es va poder veure que hi havia una variabilitat dins d'aquests països, és a dir, els països on la privatització havia sigut més massiva, més ràpida i més generalitzada, la davallada de l'expectativa de vida va ser més gran, no? En concret amb la Federació Russa. Aquí es veu la variabilitat entre els països, no? Es van estudiar factors que moderaven aquest efecte, o sigui, l'efecte de que el canvi econòmic fos ràpid i que no hi havia un estat de benestar o que hi havia un espai de benestar més feble per sota, era un predictor d'una davallada de l'expectativa de vida més alta. I també poca cohesió social. Aquí ni diuen ells el Stockler, ni diu low social capital. De fet, vol dir cohesió social, una cosa que tenim molt encara a Espanya, no? I que molta gent diu que és el factor primordial per evitar una debacle més gran en salut i amb la vida, el benestar, no? L'ajut familiar, amics, etc. Ara bé, aquí veiem una comparació entre Bielorússia i Rússia, no? Veuran que Rússia, on hi ha els diferents anys, i aquí a la columna les tasses de mortalitat, no? Van augmentar molt més ràpidament a Rússia després de la privatització massiva, l'anomenat xoc del Jeffrey Sachs i del Yeltsin, i era molt més baixa aquest augment de mortalitat a Bielorússia, on va haver-hi menys privatització. Oi? Aquí hi ha una altra manera de mirar-ho, amb la mortalitat i privatització. Els països amb privatització més alta són els que tenen el diamant en blau, i els del quadrat blanc, per exemple, no van ser privatitzadors massius, no? Llavors veuen que, clar, la mortalitat és més alta en allà on hi ha la privatització massiva, no? Aquests també són dades ben conegudes del Stockler, de la gent d'Oxford, que van ser publicades en el Lancet, el 2009, em sembla, bueno, ho tinc aquí. Què va passar també a Rússia? Bé, una gran davallada de mortalitat, d'expectativa de vida per causes evitables, no? Que això s'ha relacionat precisament amb retallades en el sector salut. Oi? Aquí ja entrem dins de la qüestió de retallades del sector salut. No van utilitzar només, no van mirar només la qüestió de dades respecte a la mortalitat general, però aquelles que es poden evitar amb un sistema sanitari, diguem-ne, no sé, diabetis, hipertensió, que poden, en les quals l'atenció mèdica és extremadament important per davallar la mortalitat.
aquí veuen com va anar baixant Anglaterra i puja a Rússia després d'aquestes retallades en el sector sanitari, no? En els anys 90. Bueno, aquí tenim és curiós, l'he agafat això perquè la justificació aquesta ben clara de la teràpia de xoc a Rússia la fa la mateixa persona que s'ha encarregat de la recessió als Estats Units en el govern Obama fa 2 anys, no? La mateixa persona que estava darrere d'aquests, en part, una de les que estava darrere d'aquesta privatització massiva durant els 90, ell també estava al Banc Mundial, i o sigui que trobem les mateixes persones fent les mateixes polítiques. També és conegut el Larry Summers, perquè va dir que tenia sentit que la pol·lució anés als països pobres, perquè la gent allà es moria abans de tota manera. En fi, no, això no m'ho he inventat, es pot trobar en el... És un e-mail que el perseguirà fins que es mori. Aquí tenim una mica el que va mostrar la gent d'Oxford, no? Que el mass unemployment és el que estava associat a la mortalitat. O sigui, no és necessàriament la privatització per si mateixa que produeix la mortalitat. I té un factor en el qual està mediatitzada per l'atur. O sigui, és realment l'atur el que ho produeix, i es produeix després de la privatització. O sigui, si hi hagués privatització i no hi hagués atur, o hi ha protecció social molt forta, evidentment no trobaríem aquesta davallada o aquest increment de mortalitat, no? Aleshores, varen estudiar això, i aquí tenen un plot dels diferents països, no? La privatització gran de Rússia i la privatització més lleugera dels països, altres països de l'esfera soviètica, diguem-ne, com Hongria. I veiem que l'efecte de la davallada d'expectativa de vida és més forta, de nou, entre els privatitzadors massius com Rússia. També van mostrar com l'increment amb l'atur estava associat a un increment al suïcidi i a l'homicidi. Hi ha una baixa amb les morts de tràfic. Clar, això és més complex del que sembla. De fet, si trobem una gran recessió econòmica o una depressió com la dels anys 30, no totes les causes de malaltia es veuen afectades. Per exemple, les malalties laborals milloren, no? O sigui que s'ha d'estudiar les malalties en concret, i a vegades es cancel·len, no? Hi ha gent que ha mostrat que als Estats Units als anys 30 no van afectar de fet la mortalitat, perquè durant aquest temps la gent al no treballar es moria molt menys amb malalties relacionades amb el treball, com el treball per la majoria de les persones és un factor de risc per la mortalitat, doncs clar, la salut mental, l'alcoholisme no, oi? El suïcidi i l'homicidi tampoc, i això va tenir un gran impacte a la Unió Soviètica, no? Aquí tenen, bueno, les dades de l'Stockler, oi? El suïcidi augmenta, els accidents de tràfic baixen. Aleshores, val la pena tenir un estat de benestar potent? La resposta és sí, no? O sigui, un cop més, les polítiques d'educació, d'ajuda a la maternitat, les pensions, sobretot per la gent gran, que és el programa antipobresa més potent que tenim, l'assistència sanitària, el finançament de la vivenda, els diners pels que estan aturats i les polítiques de mercat laboral actives que ajuden a que la gent trobi feina, que és una cosa que es fa bastant a Dinamarca i a Holanda ara, o que s'ha fet durant els anys 90 amb bastant d'èxit, ajuden a reduir l'impacte d'una recessió o de desigualtats d'ingressos o de l'atur amb la salut. Aquí tenen una relació entre la mortalitat a l'esquerra i els països i les despeses per càpita ajustades, que es poden comparar amb països europeus. I veiem que la salut en general
és millor en els països on la despesa pública per càpita amb serveis socials és més alta. Aquí tenim un exemple que és la comparació de Suècia i Espanya. Veiem com a Suècia, a la dreta, la davallada de suïcidi no para des dels anys 60 del 2005. Potser canviarà ara perquè el govern que tenen ara, déu-n'hi-do. Però bueno, fins ara han tingut una consistència política d'una socialdemocràcia potent que tenia bastant de... Bueno, tenia les proporcions més altes d'ajut a la població en general i a la més desfavorida en concret, no? Aleshores, aquí el que es compta és la Labor Market Protection, diguem, els diners que es donen a la gent aturada. Es veu aquí que el suïcidi continua davallant, tot i que hi ha hagut un augment de l'atur, no? Veuen cap als anys 90 van tenir un pic, no? A Espanya, al contrari, tot i que hi ha un gran... el nivell d'atur està correlacionat amb una elevació del suïcidi que no baixa. I això s'atribueix a la protecció social, que és molt més baixa a la persona, a Espanya, no? 88 versus 362 per càpita. Aleshores, què sabem de la crisi recent? Doncs sabem, per exemple, que ha augmentat les tasses de suïcidi, no? Aquí tenen, és a dir, a la EU, en verd, abans i després del 2004, no? Augmentat, i aquí a Holanda particularment. Aquí ho tenim comparant els països, països de l'Europa dels 15 i l'Europa dels 27, no? I amb els dos veiem que hi ha un augment del suïcidi durant els anys post-recessió, és a dir. Voldria acabar dient que, en fi, hi ha prou evidència que els factors socials determinen la salut. Aquí tenen una relació bastant potent entre molts factors que considerem que caracteritzen la qualitat de vida de les persones, com expectativa de vida, capacitat de llegir i de... la mortalitat infantil, homicidis, la tassa de la població que està empresonada, les mares que són joves, teenage, que tenen menys de 20 anys, obesitat, salut mental, mobilitat social, tots aquests factors estan poderosament correlacionats amb la desigualtat d'ingressos. Com veuen aquí, el més alt és als Estats Units i el més baix els països escandinaus i Japó. I per què crec que la gent diu que no els representen? Evidentment perquè un factor tan potent com la desigualtat d'ingressos, que està molt correlacionat amb la proporció de treballadors pobres, està molt lligat a la política. I llavors veuen com va pujar dramàticament amb Thatcher i es va mantenir a Major i amb el New Labour, que bàsicament no va alterar la income inequality. No em sorprèn que hi hagin aquests riots, no? En fi, bàsicament l'alternativa no va tenir un efecte. I aquí als Estats Units bàsicament trobem el mateix. Des dels dies gloriosos del Nixon ha començat la desigualtat d'ingrés i ha anat pujant i s'ha mantingut també amb el Clinton, que se'n diuen New Democrats, de la mateixa manera que es parlava de New Labour a Anglaterra. Aquestes dades i altres les poden trobar en a la web del WHO, de l'OMS, no? L'Organització Mundial de la Salut, amb la pàgina de Social Determinants of Health. I, en fi, els hi deixo a vostès que em parlin de les solucions que es poden trobar aquí i m'agradaria sentir quines són les seves opinions. Moltes gràcies, doncs. Gracias a Carlos Montaner por la exposición plena de dadas.